Bon dia, titis, bon dia, solletes. En l'últim vídeo de la saga dels zombis de la vida, ja fa una temporadeta, vam parlar una mica de les bases d'aquests zombis i del fantàstic cargol arc de Sant Martí. Si encara no heu vist el vídeo, us deixo el link aquí sota. Avui el que toca és el síndrome Tom i Jerry. Els ratolins que, més que fugir, van a buscar els gats. Està plovent. Confirmen? Està plovent. Aquí, el causant és un paràsit unicel·lular, un protozou. Al ser unicel·lular, és una sola cèl·lula, així que no podem ni pensar que podrem veure a la simple vista. El paràsit s'anomena Toxoplasma gondii, toxo pels amics, i és un protozou paràsit. Avui veurem els seus efectes en l'hoste intermediari, el ratolí, el qual transforma en zombi. Recordeu tot allò que us vaig explicar en el vídeo anterior de que els paràsits necessiten un entorn concret per acabar el seu cicle cel·lular? Que necessiten, per acabar el seu cicle, l'ajuda d'algun organisme extern, d'un hoste. Doncs en aquest cas no es poden reproduir sexualment fins que no estan a la panxa del bou, no, a la panxa del gat. És important establir que el toxo pot infectar a qualsevol animal de sang calenta, gossos, vaques, cangurs, coloms, fins i tot dofins. Però només es pot reproduir sexualment en el gat, és a dir, el gat és el seu hoste definitiu. Allà, els oocists seran expulsats amb la femta. Sí, altre cop la femta, fins que algú els trobi. Algú com ara els ratolins, i així aquests s'infectaran. I com passen un altre cop al gat? Perquè, clar, tots sabem que els ratolins no són ben bé gaire amics dels gats, més aviat fugen d'aquests. De fet, tenen un instint innat que fa que quan olorin felí vulguin tocar el dos, que evolutivament la veritat és que té bastant sentit. Com s'ho farà el paràsit perquè el ratolí estigui prou a prop del gat com perquè aquest el pugui caçar i així el paràsit pugui passar al gat? Doncs causant un canvi de comportament brutal en el ratolí, convertint el ratolí en un zombi. I és que d'alguna manera que encara no acabem d'entendre, el paràsit és capaç d'entrar al cervell del ratolí i hackejar-lo i treure-li la por dels gats. Com he dit abans, normalment, quan els ratolins senten olor a gat, volen fugir. Però quan estan infectats, no només no volen fugir tant dels gats, sinó que fins i tot poden sentir-s'hi atrets. És que l'amor és cec i no té fronteres. Causant aquest canvi de comportament, el ratolí passa a ser una presa fàcil, de manera que el gat se'l cruspeix i així, a la panxa d'aquest, un entorn preciós i d'allò més romàntic. Dos paràsits es troben, s'enamoren, i ja sabeu què passa. És a dir, com que el paràsit necessita estar a la panxa del gat per poder-se reproduir sexualment, hackeja el cervell del ratolí perquè aquest es mig enamori dels gats, no fugi d'ells, i així és més possible que el gat se'ls mengi. De fet, hi ha diversos estudis que han vist que els ratolins poden transmetre el toxo entre ells quan es reprodueixen i tenen relacions, i que quan un ratolí mascle és infectat, aquest té més èxit, és més atractiu entre els altres ratolins i per tant així es transmet més i el paràsit té més possibilitats d'acabar a la panxa del gat. I tot això afecta els humans? Doncs resulta que quasi un terç dels humans estan infectats d'aquest paràsit. Es poden infectar per contacte amb els gats, a través de les seves caques o del menjar no cuinat. Generalment no causa cap problema, és a dir, la gent és asimptomàtica, no presenta símptomes, però pot afectar algunes persones, especialment embarassades o immunodeprimits, causant problemes neurològics o problemes en el nounat. Tot i això, cal dir que hi ha un misteri envoltant el toxo. De fet, fins i tot hi ha estudis que semblen que els relacionen amb els suïcidis i amb els accidents de cotxe. Però com tot amb la ciència encara s'ha d'estudiar, estudiar una miqueta més i estudiar per poder corroborar-ho. I fins aquí el zombi d'avui. Ben aviat, espero, us faré la tercera i última entrega dels zombis que tenim entre nosaltres. I aquí us deixo amb les opcions d'altres vídeos que podeu mirar i si us agraden no dubteu en subscriure-us. Fins a la propera. Cuideu-vos molt i mengeu-vos el món. Bona nit, titis. Bona nit, estrelletes.